ara també, bueno, fa un temps em vaig comprar un e-book, un llibre electrònic. I també es pot llegir molt de manga amb els llibres electrònics i la veritat és que tinc moltes ganes de començar. Llavors, ara van treure uns e-books que són a color, els Impact Color, i llavors, doncs, són per llegir manga, diguéssim que són la polla. I bàsicament, doncs, tinc ganes de començar a llegir manga amb els e-books, perquè hi ha alguns mangues, ja, coneixeu, One Piece, no sé, mangues d'aquests de molt de volums, Akatsuki no Yona, no sé, Yamahiro, molts de mangues d'aquests molt, molt llargs que, la veritat, tinc ganes de llegir-los, però no tinc ganes de que m'ocupin 2 metres de lleixa. Llavors, doncs, vaig comprar-me l'e-book en part per això, per poder llegir mangues aquests llargs sense que m'ocupin tant d'espai i que també sigui més pràctic i que pugui portar-m'ho més a tot arreu. Que segueix agradant-me molt tot el que seria el format físic, però diguéssim que el que seria el format e-book és pràctic en el sentit de sèries molt llargues. I jo crec que a la llarga seria bastant pràctic que anéssim plantejant-nos de potser sèries més llargues tenir-les en e-book i potser sèries més curtes i volums més curts de 8, 10, 15 volums o volums únics, doncs, treballar-los més en físic, perquè si no, la veritat és que, no sé, One Piece, per exemple, que té 100 i escaig volums, o JoJo's que en té, no sé si eren ja 130 o està fregant els 140, és un marrón que t'hi cagues tenir tenir 150 o 130 tomos de la mateixa sèrie, quan aquest espai el podries estar ocupant amb molts volums únics i sèries curtes superinteressants, molt més d'autor i que a vegades potser tenen un cuidado al detall molt més gran que una gran sèrie, no? Que l'Araki el té, el cuidado molt gran, però sí que és veritat que a vegades, doncs, s'agraeixen el mimo que tenen a vegades sèries més curtes. I en part per això, i també és veritat que amb els e-books t'ofereixen la possibilitat de de parlar una mica t'ofereixen la possibilitat també de llegir mangues que estan descatalogats, que a vegades te'ls pots trobar en PDF i sense deixar-t'hi la vista, com a vegades fas quan llegeixes mangues per web amb l'ordinador o, com és pitjor encara, amb el mòbil, no? Que allà t'hi deixes allà la retina i, en canvi, doncs, amb un e-book és molt pràctic perquè realment tens la tecnologia aquesta de tinta digital que està superbé. I ara la veritat és que el pròxim manga que de fet estic llegint ja és, Tsukihime, que forma part de l'univers de Fate i Type Moon. Ja em coneixeu, soc un gran friqui de Fate. Llavors, doncs, com podeu veure, no sé si a la càmera es veu gaire bé, però com podeu veure, diguéssim que l'e-book realment fa la mateixa llum i la mateixa, bueno, funciona igual que un llibre convencional, l'únic que és això, que és digital, el pots girar, pots ampliar la imatge, pots fins i tot en alguns casos canviar la tipografia, que això està molt bé. Llavors, doncs, clar, això et permet, doncs, per exemple, llegir-te 10 tomos i tenir-lo amb aquest espai tan mínim, no? Llavors, això és molt pràctic. I ara, bàsicament, el que tinc més ganes de llegir, doncs, és bàsicament això, Tsukihime, que ja porto 2 volums, de 10 que en té, i, bueno, va ser el primer manga gros que van fer en Nasu i en Kinoko Nasu i en Takiguchi sobre l'univers de Fate i Type Moon. La veritat és que és un manga, diguéssim, curiós. Bueno, és molt Fate, diguéssim, per tant, bueno, bastant dens, històries així més aviat profundes, personatges a vegades molt sexualitzats, això sí també. Però, bueno, en general, Fate és molta qualitat, no? I no sé, Tsukihime li tenia moltes ganes, el que passa que l'adaptació a l'anime del 2000, em penso que és del 2000 o 2001, era molt dolenta, i llavors, doncs, vaig decidir pillar-me el manga, que la veritat és que el manga sí que és una adaptació que està molt collonuda, és una adaptació collonuda. I ara bàsicament estic amb això, i després una altra de les sèries que vull llegir-me, que la tinc tota per començar, és Rumi Kuyu, Yagateki Minaru, de Nio Nakatani, que és un yuri, i, bueno, Girls Love, o com li vulgueu dir, el Yuri de tota la vida. I, bueno, està molt bé. Vaig veure l'adaptació a l'anime, que el va fer Estudio Troika, l'estudi de la Yaoki, i la veritat és que és una sèrie molt interessant, que tracta molt bé els temes com el despertar de la sexualitat, els primers amors i aquest tipus de coses. I la veritat és que és un manga superxulo.
Llavors, doncs això, eh, un manga molt interessant. A més, tracta molt tot el tema aquest de descobrir l'amor i descobrir la sexualitat, però el fet que elles, per exemple, siguin lesbianes, doncs no és el tema de l'obra, no? El tema de l'obra és l'amor, el despertar de la sexualitat, aquestes coses, i l'altre, doncs, simplement està allà. Mm, I la veritat és que és un manga que tracta aquests temes de molta sensibilitat i amb una perspectiva molt diferent de la que es fa a vegades, no? Que a vegades trobo que a la lluita LGTB se li dona a vegades una perspectiva molt èpica, a vegades des de les sèries americanes, que potser crec que fa un flac favor a la causa, la veritat, i crec que potser, doncs, una perspectiva més humana com la que té Nakatani, crec que ajuda molt més a normalitzar que no pas a vegades altres perspectives. I llavors també, que me'l vaig pillar fa per Sant Jordi, va ser que em vaig pillar l'Upac de Tatsuki Fujimoto, l'autor de Chainsaw Man, que la veritat a l'Upac li tinc moltes ganes, és un volum únic, que ara n'ha tret un altre que es diu Goodbye Eri. El que passa que a mi m'agrada molt que el manga o sigui en format e-book o sigui en format ja físic, però a mi no m'agrada gaire llegir manga pirata perquè la veritat és que la qualitat de les traduccions sol ser bastant nefasta i a mi m'agrada molt llegir i fixar-me molt als detalls, soc terriblement lent llegint. Llavors, doncs, això, que tenia bastantes ganes, doncs, a l'UPAC i me'l vaig pillar. I ara, bàsicament, per tema de llegir, estem aquí. I, bàsicament, doncs, tots volia comentar això, que aquesta temporada tenim unes quantes sèries collonudes, vull dir, tenim 8 o 10 animes interessants. Jo no estic seguint forces, estic seguint bueno, com ja he dit al principi del directe, doncs estic seguint Komi-san la segona temporada, estic seguint Shikimori-san, estic seguint Tomodachi Game encara no l'he començat, però la començaré. Estic seguint també Vampire in the Garden, que és aquesta nova que ha tret Netflix, que l'ha tret juntament amb Wit Studio i Produccions AIG, per tant, la qualitat de fotografia, animació, coloració, guió, banda sonora està molt bé i és una minissèrie, cosa que agraeixo també, que les coses no s'eternitzin. I llavors també estic seguint Summertime Render, que crec que de moment és el que m'està agradant més d'aquesta temporada, juntament, evidentment, amb Spy X Family, que és el que està parlant tothom, diguéssim. Llavors, doncs, no sé. Començaré potser amb la menys coneguda, Vampire in the Garden, la sèrie aquesta que ha tret Netflix. Um, Llavors, doncs, bueno, va ser una minissèrie de 5 capítols, com us comentava, produïda per Produccions AIG, que recordem, Produccions AIG és l'estudi que hi ha darrere d'obres tan mítiques com poden ser doncs, Ghost in the Shell, per exemple, i és un dels estudis més potents de l'animació japonesa. I, de fet, Wit Studio, que és un dels estudis més top que tenim avui en dia, Wit Studio va sorgir d'una decisió de Productions AIG. Llavors, Vampire in the Garden ha estat una col·laboració d'aquests dos estudis amb la productora Netflix i, bueno, hi ha gent bastant potent a darrere. Vull dir que el director també em penso que tenia bastanta experiència, ara ho tinc aquí. Però sí, el director era el director de HAL, també havia participat amb Le Chevalier d'Eon, per tant, bueno, és una persona que, pel que veig, també tenia experiència a Guilty Crown, Blood Plus, també ha participat en Monster, per tant, el director és una persona que té bastant de pedigrí, Ryotaro Mikihara, i bueno, l'equip que han reunit era molt potent, i han fet una minissèrie que bàsicament presenten un món distòpic on humans i vampirs estan com en una espècie de guerra, diguéssim, i els humans han quedat recluïts en una espècie de ciutats emmurallades per murs de llum que els vampirs no poden flanquejar. I, bueno, bàsicament, la banda dels humans és com una dictadura militar a lo Stalin i llavors, doncs, bueno, està prohibit una mica tot, no? És un règim pràcticament taliban, perquè està prohibida fins i tot la música, està prohibida tota forma d'expressió artística, etc. Llavors, doncs, en la història va de que
una princesa, una autoritat dels vampirs, per casualitats de la vida, doncs acaba coneixent una noia humana i s'acaben fent amigues a través d'aquella descobreix la música. I bàsicament planteja tots els conflictes que es creen al voltant d'això, dels humans i dels vampirs i tal. La veritat és que m'ha sorprès gratament, perquè com dic, a vegades Netflix fa alguns animes que la veritat deixen bastant que desitjar a nivell de temàtica, en el sentit que, per exemple, van fer Insect Cage, van fer un altre Seed o una cosa així, no me'n recordo com es deia, que la veritat, bueno, animes de supervivència per fer un tirón una mica de sèries populars que ja tenien i realment han fet produccions molt americanitzades. Llavors, doncs, crec que això a vegades no els ha funcionat gaire bé, però en aquest cas crec que estan fent una bona sèrie i a més és una sèrie de 5 capítols, molt curta, 30 minuts cada capítol. Llavors, doncs és una sèrie que la podeu mirar fins i tot en marató, són 2 hores i mitja. Per tant, jo crec que està molt bé. Llavors, això, la banda sonora també molt bé, vull dir. I això, tot a nivell d'animació, de fotografia i de composició, molt ben plantejat. Doncs continuant, deixant ja Vampire in the Garden, podria parlar d'una de les sèries que a mi m'està agradant més, que és la segona temporada de Komi-san. A veure, Komi-san a mi m'agrada molt. El que passa que sí que és veritat que Komi-san té alguns defectillos, diguéssim. A nivell de producció, és un 10, vull dir, el que seria la composició, el que seria com en animació l'equivalent a la fotografia, està molt bé. A nivell de paleta de colors m'agrada molt, perquè últimament no sé per què s'han posat molt de moda els animes amb les paletes de colors molt fosques, i la veritat és que m'agrada que la gent s'atreveixi, i a Comisan això ho han fet molt bé. A nivell de moviment i d'animació està molt bé, a nivell de banda sonora també molt ben trobada. I llavors, bueno, hi ha tot el tema de la història. Llavors, amb la història, realment està ben trobada, bàsicament, pels qui no sapigueu res de Komi-san. Komi-san és un anime que va d'una noia que té un trastorn d'ansietat social, que bàsicament és que li costa moltíssim relacionar-se amb la gent i és pràcticament incapaç d'articular ni una paraula amb altra gent. Llavors, aquesta noia a la Komi coneix un noi que es diu Tadano, que van al mateix institut, i en Tadano, diguéssim, que s'acosta amb ella, comencen a parlar i, diguéssim, que, bueno, es van fent amics, no? I en Tadano, diguéssim, que és capaç de més o menys de llegir-la i d'entendre-la bé. I llavors comencen a comunicar-se cada vegada més bé. I llavors, bàsicament, la història de com la Comi va aprenent a comunicar-se amb els altres i de com li demana ajuda en Tadano per fer sent amics, no? I és una història molt maca i, a més també, doncs, després hi ha, òbviament, doncs, tota la història de com en Tadano i la Comi es van enamorant i tot el rotllo. Llavors, doncs, realment la sèrie està molt bé. L'únic que a mi, Komi-san, hi ha una cosa que no m'acaba de convèncer, que són els personatges. Els dos protagonistes, en Tadano i la Komi, em semblen de 10. Personatges molt ben construïts, que van evolucionant al llarg de la trama, que van tenint tots aquests petits moments que els van fent evolucionar i que van fent que vagis agafant-li carinyo al personatge, però després hi ha tota la resta dels personatges secundaris, que aquí, la veritat, em falla una mica tot el tema. És a dir, el problema dels secundaris de Komi-san és que són personatges que estan introduïts tots per anar fent la comèdia i per anar fent la conya, i hi ha personatges que estan ben fets i que els hi agafes carinyo, però la majoria són uns histriònics i uns pirats de la vida. Llavors, són personatges que no te'ls creus. És a dir, com la Komi i en Tadano són personatges que tu com a persona te'ls creuries, els altres no te'ls creus ni de conya. I això a vegades molesta una mica, perquè són molt histriònics, són personatges que la veritat no acaben de funcionar com a tals. Llavors com que a vegades es fa una mica pesat tot el tema, no? Llavors, doncs una mica això seria el que em passa amb Comisen, no? Que tinc una mica la relació aquesta d'amor-odi amb la sèrie, perquè per una banda la sèrie està molt ben construïda, la psicologia dels personatges, la comèdia està bé, però per l'altra tens que la majoria de personatges secundaris són directament idiotes. I això fa que la sèrie es faci molt més pesada del que en realitat hauria de ser. Vull dir que podria fer la comèdia absurda igual i fent que els personatges fossin més creïbles. Perquè, no sé, la Imai es diu, la psicòpata, és bastant insofrible. I una mica seria això. Després,
Per mi la gran sorpresa d'aquesta temporada, i per mi l'anime que m'està agradant més de golejada, és Summertime Render. Summertime Render, de fet, és un anime que ja... és un anime que ve d'un manga que ja porta molts anys en adaptació. De fet, l'edita Milky Way Edition és el nostre país, que ara estic buscant. Summertime Render ens presenta bàsicament, ens porta al Japó de l'actualitat i bàsicament ens porta en una petita illa del Japó, no sabem exactament quina és, no sé, per tot plegat sembla una illa del mar de Seton, allà que n'hi ha un fotimer d'illes petites i bàsicament tota la illa és com un poble petit, diguéssim. Típic poble, diguéssim, de costa japonès. Això d'entrada ja m'agrada, perquè és en plan, planteges un anime de misteri, que normalment sempre els plantegen en pobles a l'interior, amb boira, no sé què, i en canvi aquí planteges un misteri ja amb una illa que és així molt vacacional, molt a l'estiu, a més, vull dir, ja trenques una mica la dinàmica dels animes de misteri, no? Que no és com Maioiga, que ja te'n vas a un poble que està abandonat, perdut al mig de les muntanyes, vull dir que, no sé, és una mica Crimen en el Paraíso, no? En aquest sentit. I després, doncs, bàsicament ens presenta la història d'un noi que arriba a l'illa perquè, doncs, ell bàsicament va criar-se amb una altra família i bàsicament doncs, la que havia set com la seva germanastra, diguéssim, s'ha mort, aparentment amb un accident. I llavors doncs, ell arriba a l'illa pel seu funeral i es troba amb la seva família i bueno, passen el dol, hi ha el funeral i tot plegat. Llavors, doncs, comencen a sospitar que la Ushio, la noia, no va morir en realitat d'un accident, ofegada, com es deia, sinó que segurament la van assassinar. I després comencen a passar coses estranyes, no? Comencen a sortir antigues llegendes de l'illa, d'uns esperits que suplantaven la identitat, i bueno, comencen a veure coses. Llavors, doncs, no us faré spoiler, perquè el primer capítol és molt impactant, realment. Llavors, doncs, bàsicament passen una sèrie de coses al llarg del primer capítol. I només us diré que és una sèrie que funciona una mica en bucles temporals. Funciona, té un rotllo una mica com Higurashi no Naku Koroni, que la sèrie tornava a començar a partir d'un cert punt, però des d'una òptica diferent. I cada vegada que començava era com que els personatges havien d'intentar aconseguir un futur millor. Recorda també una mica a Re:Zero, però sense uns personatges tan de merda com els que tenia Re:Zero, la veritat. Vull dir que, en aquest sentit, trobo que els personatges no són tan clixés, estan molt més ben construïts, la història té un punt més de realisme, tot i que evidentment és fantàstica, però la veritat és que està molt bé i la veritat és que de moment és del que m'està agradant més aquesta temporada. Vale. Llavors, què més? Sí, el gran anime de la temporada. Un segon, que a vegades els auriculars agobien una mica. El gran anime de la temporada, Spy Family. La veritat és que m'està encantant. Ha estat una sorpresa, perquè la veritat jo no n'esperava tant de Spy Family. Una animació collonuda per part de Cloverworks. Vull dir que, aviam, Cloverworks és un estudi que ja tenia molt de pedigrí d'abans. A més, de la mateixa manera que Wit Studio és una escissió de Production IG, per tant, un estudi que surt d'un altre estudi amb molt de pedigrí, Cloverworks també és una escissió d'un altre estudi. Cloverworks és una escissió de l'antic estudi A1 Pictures, que era un estudi molt i molt gran, que de fet es van canviar una mica el nom i bàsicament van netejar una mica la marca, perquè, bueno, el nom de A1 Pictures havia estat molt vinculat amb abusos laborals i, bueno, pel que diuen, sembla que han canviat una mica la política de l'empresa. No ho sé, això sempre ens ho hem d'agafar amb pinces perquè, bueno, el món de l'animació a vegades té aquestes coses túrbies que no s'assabenten. Llavors... vale, són Wit Studio i Cloverworks, vale, així són dos de molt grans, vale. Doncs sí, Wit Studio i Cloverworks, que de fet tots dos tenen en comú això, no? Que són dos escissions de dos grans estudis. Wit Studio de Producte IG i Cloverworks de l'antiga One Pictures. Llavors, doncs, són dos estudis que venen d'estudis molt grans i que tenen gent molt i molt preparada a dins de si. Llavors, Spy Family m'està encantant.
La veritat és que és una sèrie que, home, la premissa d'entrada a mi em semblava interessant, passa que dius, hòstia, quan veus una premissa com aquesta, dius, això pot sortir o molt bé o molt malament, i en aquest cas ha sortit. Sembla ser que ha sortit molt bé. Primera, parlem una mica de l'animació, que l'animació realment està molt ben polida. M'agrada perquè la línia és clara, en el sentit de que hi ha animes que a vegades, i amb això a vegades Wit i Mappa pequen una mica, que a vegades dius, recarreguen tant i tant l'escena que a vegades costa seguir una mica el que està passant. Que Wit i Mappa ho solventen molt bé, però hi ha estudis que també a vegades recarreguen molt i a vegades no ho solventen tan bé com aquests dos. Llavors s'agraeix també que el dibuix és molt clar, molt diàfan, en tot moment entens què és el que està passant. La direcció és molt bona, vull dir, sap com enfocar la càmera, sap com fer les coses bé. L'acting dels seiyus, dels dobladors japonesos, espectacular, fantàstic. Vull dir, sobretot la seiyu que dobla l'Ània m'encanta el com capta les reaccions i tal. Llavors, bueno, si heu caigut d'un arbre i no esteu seguint l'actualitat de l'anime i no sabeu què és Spy Family, Spy Family és un anime que bàsicament la premissa és que hi ha dos països que estan enfrontats des de fa l'hòstia d'anys, no amb una guerra, però bueno, tenen com una espècie de rotllo de guerra d'agents, guerra d'espies, diguéssim. I llavors, bàsicament, doncs, la història segueix a un espia d'un dels dos bàndols que està infiltrat a l'altre país. I li plantegen la missió més difícil de la seva vida, que bàsicament és que el fill del governant del país està a punt d'entrar en un col·le molt pijo. Llavors, doncs, els agents li demanen que tingui una família, adopti una filla i que colin a la seva filla en l'institut aquest i que es guanyi la confiança del nano per poder fer la missió. Llavors, doncs, bàsicament, doncs, ha d'aconseguir una família en una setmana. I té moments de comèdia molt absurds i molt genials, vull dir, però tracta els seus personatges d'una manera molt humana. I a mi, la veritat és que m'encanta. Llavors, doncs, bàsicament, doncs, aconsegueix trobar amb una noia que aparentment és una funcionària municipal, però que amaga, igual que ell, que és espia, doncs, ella amaga un altre secret, que és una sicària, i finalment la nena que adopta, l'Ània, doncs també té un secret, que és que en realitat és telèpata i els hi pot llegir la ment a tots dos. De fet, pot llegir la ment a tothom, l'Ània. Llavors, fa molta gràcia perquè l'Ània, diguéssim que bàsicament doncs, pot llegir un moment el que pensen els seus pares i realment és super, super divertit. I bàsicament tota la dinàmica familiar amb tot el món d'espies que hi ha al darrere de tot això i és un anime molt familiar, molt bonic i que realment doncs, val molt la pena de veure. I realment és això, és una sèrie molt agradable que té una comèdia ben trobada i no és una comèdia bizarra o absurda com la que últimament s'ha posat de moda, que a mi, la veritat, a vegades em costa una mica aquesta comèdia japonesa. I la veritat és que de moment molt bé, que està sent de les meves sèries preferides d'aquesta temporada. I per acabar, crec que l'últim que em queda per cobrir és Shikimori-san. Aquí ja he de dir que no m'ha convençut gaire Shikimori-san. És una comèdia romàntica, té punts que s'assembla bastant a Komi-san. Llavors, doncs, bàsicament és una noia superguapa i superpopular de l'institut que surt amb un tio doncs, que bueno, no és la gran cosa. Bueno, diguéssim, és un tio molt normalet, però que se l'estima molt i és tota la dinàmica de parella que tenen. El que passa és que el tio té accidents cada 2 per 3 i ella intenta evitar doncs, que ell mori en els accidents. No sé, és com una espècie de repetició de la fórmula de Komi-san, però que no acaba de funcionar tan bé com Komi-san. Per què? Doncs perquè a Komi-san, en Tadano, la Komi, la Najimi, són personatges que te'ls vas acabant creient molt. I són personatges molt humans i que tenen històries, inseguretats i coses al darrere, i en canvi els altres dos, potser amb els capítols va millorant, però de moment no he vist massa aquesta dinàmica de personatges interessant, diguéssim. Per tant, no sé, a mi personalment no, ja et dic, Shikimori-san, perdó, no m'està acabant de convèncer gaire. L'animació està bé, la fotografia està bé, però és això.
Veig una mica com un anime una mica forçat, i que repeteix molt la fórmula de Komi-san. No sé si més endavant millora, però la veritat a mi no la veritat és que a mi no m'ha convençut. No m'ha convençut especialment aquest anime. Llavors, un segon, que estic mirant les noto que tinc per aquí per fer el directe, diguéssim. Ja veieu que no tinc gaire experiència amb això. Sí, bàsicament, dels animes de la temporada ja els hem ventilat bastant. Projectes del blog. El tema entrevistes, de moment estic enviant missatges i correus a diversa gent. De moment no tenim cap entrevista en camí. Estic esperant a veure si la gent em contesta o no, a veure si hi ha feelings i si Déu vol, aquest any tindrem unes quantes entrevistes més. Passa que és això. La gent també s'ha d'anar apuntant i a vegades, doncs, bueno, el tema aquest d'anar fent les entrevistes, processar-les, etcètera, vol temps perquè a vegades, bueno, quadrar agendes, disponibilitat, també jo tinc una mica el Tetris, llavors, doncs, costa una mica, però suposo que aviat tindrem notícies sobre més entrevistes. Llavors, bueno, m'agradaria també saber una mica, a veure què penseu. Si no és en directe, doncs m'ho dieu en diferit. A veure què us ha semblat l'últim article, el de Sangatsu no Lion, una carícia a l'ànima, que també he fet alguns articles d'aquest format més de crítiques, més una mica ja tocant la fibra sensible, més emocional, com la de Sangatsu no Lion, l'article de Nana, Ràbia de viure, ràbia d'estimar, que també crec que va ser una crítica molt interessant. I, bueno, el format aquest, diguéssim, més assaig, diguéssim. Llavors, m'agradaria que em diguéssiu una mica a veure si aquest format d'articles d'aquest tipus us mola o no. O sigui, el fet de veure això, no? De veure articles d'aquests més destripant un anime, anant a veure o un manga, entrant a veure una mica les intencions de l'autor, fent lectures més emocionals, un assaig, diguéssim, anàlisis més profuns d'un anime, o si voleu que siguin coses més temàtiques, com, per exemple, doncs, l'article que vaig fer de Fate Grand Order i la fàbrica de waifus, que era sobre la sexualització de la dona a l'anime, no? Si aquests articles de més tema indústria, tema societat japonesa també us molen. Llavors, també, tant per Twitter com per les visualitzacions del blog, he vist que els articles d'història, com l'últim que vam fer el mes de març, em penso que va ser el d'arqueologia japonesa, el de Kofun, les tombes de la protohistòria japonesa, aquest va funcionar molt bé, tant a nivell de visites com a nivell de comentaris vostres. Llavors, sembla que, si us sembla que us va agradant tot el tema aquest d'història, podem fer més articles d'aquest sentit. Recordo també que tinc un article sobre tema d'història, que vaig fer un article sobre el terratrèmol de Kanto del 1922, i sobre com, diguéssim, el règim feixista va aprofitar, bueno, els militars feixistes van aprofitar tot aquest terratrèmol per fer una purga generalitzada i per imposar el seu règim, diguéssim, que va ser una mica el que van aprofitar per carregar-se la democràcia Taixo. I ara també, com que vaig fer una enquesta a Twitter fa un temps, amb el que semblava que el tema del feixisme japonès, que, bueno, pels qui no ho sapigueu, jo treballo acadèmicament, diguéssim, jo soc historiador, i acadèmicament he treballat i segueixo treballant actualment el tema del feixisme japonès. De fet, si Déu vol, aquest estiu vull anar per acabar un altre article amb el que fa temps que hi estic treballant sobre el tema aquest del feixisme japonès. Llavors, em semblava que aquest tema us molava. Llavors, doncs, si us agrada i tal, podria intentar fer aquest mes de juny un article una mica sobre introducció a tot el tema de la Segona Guerra Mundial al Japó i sobretot una mica d'introducció al tema del feixisme japonès, de presentar una mica les coses principals. Llavors, no sé, els que veieu això en diferit, a veure què us sembla la proposta, a veure si us agrada, si no us agrada, tal. I llavors, per acabar, doncs això, si sembla que us agraden més els articles aquests més d'història i més d'això, doncs podem anar-ne fent més. I llavors també m'agradaria que tant per Twitter, per Instagram, per la caixa de comentaris del blog, per als comentaris de YouTube,
m'anéssiu dient també, jo què sé, si us agradaria que amb les entrevistes, com la que vaig fer amb en Kotazawa, portés algun convidat. Si hi ha algun convidat, òbviament, doncs, si el convidat accepta o convidada, que, que us interessés que vingui. No sé, si també hi ha algun tema que us agradaria que toqués. Jo què sé, jo vaig tirant pel meu compte i vaig tenint una mica la meva línia editorial, però també m'interessa saber a vosaltres com a lectors i lectores què us interessa, què voleu, què us agrada llegir. Llavors, a vegades, en part he volgut intentar fer aquest directe per conèixer la vostra opinió. Llavors, doncs, una mica això, que encara que veieu això en diferit, doncs aneu comentant-me una mica, aviam, de dir, hòstia, jo què sé, m'agradaria que parlessis d'aquest anime, o m'agradaria que parlessis d'aquest autor, jo què sé, m'agradaria que fessin un article sobre l'obra de Junji Ito, o que parlis sobre la literatura japonesa, o que parlis sobre, jo què sé, algun tema que no se m'hagués acudit, no? Vull dir que també podeu demanar-me coses que a mi m'agradaria també, perquè jo vaig tirant i sí, veig que hi ha articles que els llegeix gent i hi ha articles que no, però a vegades no sé si és que la difusió no arriba, si és que, no sé, o si és que realment no interessen. Llavors, a vegades m'agradaria en part conèixer la vostra opinió per aquestes coses, no? I no ho sé, bàsicament seria això. La meva intenció ara és aquest mes que ve fer un article sobre el tema del feixisme japonès, una mica a mode introductori. No aniré gaire als detalls i a profunditat. Si voleu això, tinc un article acadèmic de més de 50 pàgines parlant sobre el feixisme japonès i l'Holocaust asiàtic. Però diguéssim que no és la intenció. La meva intenció és, amb aquest article, fer una mica més de divulgació. Perquè tot el tema del feixisme japonès, l'Holocaust asiàtic i totes aquestes coses, és tota una part de la història del Japó que està super desconeguda. I també si us interessen temes d'arqueologia i així, que vaig veure que va funcionar molt bé l'última vegada, també en podem fer més. Però m'agradaria també que em donéssiu una mica de feedback. No heu de tenir-li tanta por a la caixa de comentaris a vegades, que, no sé, sembla que la gent li fa com cosa. I no ho sé, bàsicament això. No sé. I també dir-vos això, que si us heu unit fa poc, sapigueu que teniu gairebé 30 articles per llegir i que, aviam, els meus articles no són tant d'actualitat, intento que siguin crítiques una mica més atemporals, no? Vull dir, vaig fer un article, per exemple, que era, doncs, navegant per l'univers narratiu de Fate i Type Moon, que si voleu iniciar-vos en Fate, doncs bàsicament aquest article, a part de ser una guia de com funciona l'univers de Fate, és una mica una crítica i un anàlisi de com està construït Fate a nivell narratiu. No? O, per exemple, el setembre passat, de l'any passat, vaig fer un article de com les Olimpiades de Tòquio han transformat la ciutat de Tòquio i com s'anirà transformant al llarg dels anys amb tots els projectes que han vingut derivats de les Olimpiades, no? O, jo què sé, tinc articles amb els que parlo sobre l'atemptat de Kyoto Animation i després tot el tema de la reconstrucció de l'estudi i també doncs, de tota la trajectòria de Kyoto Animation, no? O una crítica al mercat de l'anime espanyol i la política de preus que hi ha, no? I comparant-lo una mica amb el mercat de l'anime francès. Vull dir que no ho sé, són articles una mica temporals, llavors, si us mola, podeu passar-vos-hi i jo crec que pot estar bé. Llavors, a veure, crec que hem parlat d'animes de la temporada, hem parlat de mangas, hem parlat de projectes. Sí, una altra cosa, parlant de projectes. Abans que us he ensenyat al principi que estava llegint el manga de Tsukihime en digital, segurament faré un article sobre el tema del manga digital perquè no és gaire conegut. A Espanya no s'edita gaire en digital i jo crec que és una pena perquè, a més, amb l'actual crisi del paper, crec que és un bon format amb el que anar. Sempre hem de donar suport a les llibreries, però jo personalment crec que el format digital i el format físic no estan necessàriament renyits. És a dir, jo crec que per les sèries mitjanes i curtes un format físic estaria bé, però crec que per les sèries llargues el format, o per sèries descatalogades, o que tinguin molt poques possibilitats d'editar-se, el format digital està molt bé. Llavors, jo crec que estaria bé un dia parlar tant sobre l'experiència que és com a lector llegir manga en digital,
com també les opcions que hi han, com funciona el mercat editorial del manga en digital, com està en altres països veïns, com França, que ja és més avançat, i bueno, comentar una mica l'experiència, perquè ara també, com us comentava, hi ha aquest que és el Linkpad Color, que com us comentava, doncs, és un e-book que té color. Llavors, això és una novetat, perquè això abans no passava, no hi havia color amb l'e-book, no? Llavors, no sé si es veu, la webcam dona pel que dona, però com podeu veure, la tinta digital és en color. Llavors, doncs, això és una novetat perquè sense tenir tot el brillo de la pantalla també podem gaudir de les portades, de les pàgines especials i de totes aquestes coses a color que abans no podíem. Llavors, segurament, més endavant faré un article parlant una mica del tema del manga en digital. Els que, si algú veu en diferit això, doncs no sé si més endavant doncs, voleu que faci coses d'aquestes i us hi apunteu. Llavors, doncs bé, això seria tot. Ens llegim aviat pel blog i ja em direu a veure doncs, aquests temes que us he plantejat, a veure què us mola i si teniu sèries per recomanar-me i qualsevol cosa, jo estic obert a qualsevol suggerència. Llavors, doncs, bueno, ens veiem aviat i ens llegim aviat. Adéu, adéu!